La primera barca arribava la matinada de divendres a dissabte a la platja d'Escominar, al migjorn de Formentera. La Guàrdia Civil va detenir els seus 14 ocupants, dos d'ells menors. Dos dels migrants van donar positiu en coronavirus, un adult i un menor, i són asimptomàtics. L'adult es troba confinat en un habitatge de la delegació del govern i els menors aïllats al centre de menors. Els 11 restants també estan aïllats a Sant Josep fins que passin la quarantena. El tema del coronavirus el que fa és complicar la gestió d'aquesta situació. Aleshores, el primer que se fa en la seva arribada, a part d'atendre-los, és un triatge inicial i sobretot les proves PCR. Quan detectam positius, passam a un necessari aïllament, i quan són PCR negatius, aquestes persones normalment, com saben vostès, el que cerquen és una altra destinació i se mouen amb l'ajuda dels convenis que té el govern d'Espanya en l'ajuda humanitària, se mouen a la península. En aquest moment hi ha hagut 34 proves PCR de les quals ja se coneixen els resultats. D'aquestes 34 persones que han estat analitzades i coneixem els resultats, dues han donat positiu, i això significa que tenim 14 persones aïllades. La matinada de dissabte va arribar una nova embarcació al port d'Eivissa amb 7 migrants a bord, que van ser detinguts i, en donar negatiu amb els PCRs, han estat traslladats a la península, on són atesos per una ONG. I ahir diumenge va arribar una nova embarcació a Formentera, a la zona de Ses Pesqueres Altes, que va quedar varada a Sillot d'Esplom, molt a prop de l'Estofador. La Guàrdia Civil va detenir a 15 persones que han estat sotmesos a les proves PCR.